Bona nit i benvinguts a un nou Cardedeu informatiu. Bona nit, Norma. Bona nit. Avui a l'espai de l'entrevista tindrem en Ramon Hurtado, que és el candidat del PSC a Cardedeu a aquestes eleccions municipals. Abans, però, comencem amb el sumari. Ucloquet hi denuncia el regidor del Partit Popular Jaume Gelada per injúries i calúmnies. Els fets es remunten a unes declaracions del Popular a un canal de televisió en què va afirmar que Ucloquet hi havia estat condemnat per actes vandàlics. Cardedeu torna a cantar caramelles 30 anys després d'abandonar la tradició. L'ha recuperat aquest dilluns de Pasqua l'agrupació coral cardedeuenca per celebrar el seu centenari i l'objectiu és que se segueixin cantant els propers anys. No es cantaven caramelles des de principis dels anys 80. Repassem els 40 anys de la companyia de titelles Marduix de Sant Esteve de Palautordera. Recordem amb imatges de Ràdio Televisió Cardedeu la inauguració del seu taller i veurem quin futur els espera a aquests artesans del teatre. El Montseny serà l'escenari aquest cap de setmana d'una nova cursa de muntanya, l'Ultra Montseny. La prova té l'objectiu de descobrir nous escenaris de la muntanya, com ara l'embassament de Vallmanya. Aquest dimarts al matí s'ha fet la roda de premsa per explicar la denúncia per injúries i calúmnies d'Ucloquet contra el regidor del Partit Popular de Cardedeu, Jaume Gelada. Aquest regidor és el que va interposar la denúncia contra els trabucaires de Cardedeu i també per la repintada del mural independentista. Acompanyat de moviments socials de Cardedeu, com la campanya del mural independentista Jo també hi era, identitats cardedeuenques com la colla de trabucaires, Ucloquet ha exposat els motius de la denúncia per injúries i calúmnies que ha presentat contra el regidor del PP, Jaume Gelada. Aquesta denúncia, d'alguna manera, el que pretén és dir prou, no? Passar l'ofensiva doncs, davant d'aquesta dinàmica d'en Jaume Gelada cap al teixit associatiu de Cardedeu. El motiu d'aquesta denúncia es remunta a les declaracions que Jaume Gelada va fer al plató de 13TV entorn l'acte de rebuig a Cardedeu per la coronació de Felip VI com a rei d'Espanya. Durant aquella entrevista a 13TV, Jaume Gelada va afirmar que Ucloquet havia estat condemnat de forma reiterada per actes vandàlics. L'advocat Benet Salelles considera que les declaracions del regidor del PP són punibles penalment. Com que les informacions que donava sobre aquests dos veïns de Cardedeu eren falses, doncs nosaltres el que denunciem precisament doncs és això, l'expressió de fets que no són certs, amb coneixement que no són certs i amb la voluntat, a més, d'atacar el bon nom d'una persona. Després de la roda de premsa, Ucloquet ha declarat al jutjat d'instrucció de Granollers. El proper 7 de maig serà el torn de Jaume Gelada. Les penes per una querella d'injúries i calúmnies poden comportar la inhabilitació com a càrrec públic entre 1 i 5 anys, condemna de presó i compensacions econòmiques per l'afectat. De Cardedeu, com et definiries? Pues un home d'esquerres, en polítiques socials, pel bé, diguéssim, del Cardedeu i d'alguna manera siguent un mes de la colla per poder tirar coses endavant com hem fet fins ara, que em sembla que no, que encara que estigui a l'oposició, però que n'hem fetes moltes. Heu patit una marxa de militants cap a Avancem. Com es va produir aquest debat i com vau decidir doncs, continuar igualment amb un grup del PSC a Cardedeu? Bé, va haver una època doncs, que ja vèiem que hi havia algú que no estava a gust, no? Tenien altres inquietuds i la veritat és que nosaltres tu no pots retenir a ningú. Aleshores ells van optar per l'opció de marxar. Estan més identificats amb altres polítiques o altres maneres de veure la política i va ser així. De tota manera, sí que haig de dir que encara que el regidor va marxar, encara en la premsa escrita surt que és ex-regidor socialista i això no és així, encara és regidor socialista. Encara regidor socialista no has trobat al carrer, com si diguéssim. Està amb nosaltres. Està amb nosaltres. Qui amb vosaltres? És a dir, perquè s'ha parlat molt de la marxa del Benjamí, de l'Ernest, qui és el Partit Socialista ara per això? Pues els que hem quedat en l'agrupació de Cardedeu. No estem per tirar coets, sé que passem uns moments una mica difícils o bastants difícils, però bueno, encara hem trobat gent per tirar una llista endavant i amb empenta i a veure el que passarà. Agafes el relleu de la Montserrat Cots, però no sé si ella continuarà sent la cap del PSC de Cardedeu.
A veure, jo agafo el relleu de la Montserrat Cots, evidentment, que ella ja fa un any que va dir que marxaria, tant ella com la Isabel Borràs. Aquesta pregunta li hauríeu de dir amb ella, perquè jo ara mateix tampoc la sé. De moment és candidat. Exacte, sí, sí, en tinc prou, en tinc prou. Llavors el PSC de Cardedeu està a favor del dret a decidir, ara? No, com que ara sempre ho ha estat. Nosaltres es va presentar una moció a l'Ajuntament i nosaltres vam votar a favor del dret a decidir i ningú us va dir trucar al crostó, eh? Ni des de federació ni des del lloc. Vull dir, vam veure correcte i ja està. Cap problema. Perfecte. Fa uns quants dies vam entrevistar i ens comentaves que reduir l'atur serà la vostra prioritat. Sí. Mira, de quina manera voleu? Mira, aquest mes de març a Cardedeu ha sortit la dada de 1.168 aturats. Aleshores, la preocupació nostra és les famílies i les persones, no? I dintre d'això, doncs, hi ha aquest col·lectiu, aquestes persones, que nosaltres voldríem, ens agradaria fer tallers d'ocupació. Tallers d'ocupació, i però no com s'està fent ara, perquè ara sembla que... Tot, ja se'n fan, no, per això? Tot, sí, però tot... No els tallers, sinó... Tot s'ha d'acabar en 2 mesos ara, no? Tenim el poble de potes en l'aire. Quan s'acabi això no sé què farem, llavors. Aleshores, fer-ho amb un seguit, no fer-ho tot de cop, com s'està fent ara, que no... Ara estem aixecant voreres, ara fem places, ara fem no sé què... No ha de ser només els últims 3 mesos del mandat. Ha de ser durant tot l'any. I anar fent, treure gent de l'atur i treure gent de situacions molt, molt, molt tristes, molt tristes. Clar, tallers d'ocupació se n'han fet, potser d'aquests que duraven 3 mesos, després el que proposeu és que siguin durades més llargues? Exacte. O que la gent es pugui anar renovant? Durades més llargues que no sempre siguin sempre els mateixos. Aleshores també dignifiques a la persona, que es guanyi la vida, que ara com ara és molt trist. Hi ha casos molt, molt, molt fragants, molt. Quines altres prioritats teniu per al proper mandat? Ara, com ara, nosaltres voldríem és les famílies i les persones. Això és el primer. I després també intentar treure la crispació que hi ha en aquest Ajuntament. Això no és una prioritat, però hauríem d'entre tots mirar de qui no hi hagués aquesta crispació. Com... Entre grups, vols dir? Entre grups, una, aquesta és una, i llavors també hi ha mala maror a dintre de l'Ajuntament mateix amb el personal i tot això. Per temes que hi ha hagut aquest any laborals, es refereixes. A diferents col·lectius, perquè n'hi ha hagut bastants. I com ho fareu, això? Bé, és qüestió de parlar amb la gent i és qüestió de parlar però i d'arribar a acords, saber negociar, saber, no sé, fluixar la corda, esticar... Hi ha maneres de fer-ho. S'ha governat una mica massa dura. Segons qui, evidentment. Però sí, sí. Nosaltres no hi estem, amb això. Ara hi ha el gran projecte de la Ronda Oest sobre la taula. Vosaltres ja heu dit que no hi esteu a favor. Per què? No, perquè és una cosa que... Qui l'ha demanat? Hi ha hagut alguna demanda social? Hi ha hagut algun col·lectiu? La Comissió de la Mobilitat no existeix. No hi ha cap comissió que se'ls va encarregar totes. Aleshores, sortim això. Trinxem un espai natural, que no hi estem d'acord, i... trinxem la manera de guanyar-se la vida dels pagesos, dels pocs que queden. Jo puc dir, perquè hi vaig participar-hi, els pagesos han pagat l'embassament i han pagat les obres complementàries, vol dir les canonades, l'aigua fins al camp. Aleshores, no té sentit que ni expropiant li donarien el que val allò, perquè hi ha molts diners enterrats. Han tingut de fer préstecs i hi ha hagut pagesos quan s'han tingut d'embargar molt per poder tirar endavant això. Aleshores, el PSC de Cardedeu no té... Aquesta prioritat no la té per res. Això, amb nosaltres, no que no ens busquin, perquè no ens hi trobaran aquí. En el darrer ple també vau preguntar, entorn a un vídeo que demostra que ha costat 3.600 euros. Heu rebut resposta? Sobre aquesta pregunta. Esperem la resposta en el proper ple. Sí, això funciona així. I normalment la rebeu per això? Sí, sí. Suposo que aquesta, com que els hi convé, sí. Aquesta la diran, sí. A Cardedeu el PSC ha aconseguit gairebé el 25% dels vots en les últimes darreres eleccions. A més, heu governat fa 2 legislatures. Quines perspectives teniu per a aquestes eleccions? Perquè el programa ha canviat molt. En favor i en contra, també, no? Hi ha avantatges i desavantatges. Bé, jo això no tinc la bola aquí, jo no, per veure com anirà, però jo diria que serà bastant difícil.
aquest any millorant. Preveieu perdre vots en tant que teniu militants que han marxat a una altra formació? Home, poder sí, però poder en guanyarem per un altre cantó. Per quin cantó? Quins creus són els punts a favor que podeu... Home, els punts a favor, jo crec que... Tu m'estàs portant cap a la independència i tot això. Jo ho entenc perfectament. Però els punts a favor és la feina feta durant molts anys. Per això preguntava. Teniu un gran trajectòria a Cardedeu. Remuntar-ho entenc que és el vostre gran repte. Evident. Com a mínim, mantenir-ho. Com a mínim. I si es pogués remuntar, que serà difícil, que ho entenem, però sí. Sí, dissabte feu la presentació oficial, no? A les 12 a la plaça Joan Alsina. Molta sort. Que vagi bé. Moltes gràcies. I ens veiem de cara als propers actes i aquí explicar-ho a la televisió. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies per venir. I gràcies per convidar-me. Aquests dies de Setmana Santa els obradors han estat molt ocupats preparant les mones de Pasqua, però nosaltres ens hem fixat en un de Cardedeu que en concret s'ha dedicat a fer mones per a nens celíacs o amb algun tipus d'intoleràncies. Aquest és el reportatge. Ous de xocolata negra, xocolata amb llet i xocolata blanca aptes pels al·lèrgics als làctics. Mones artesanals sense gluten, sense ous, sense fruits secs i 100% vegetals. Així és com elaboren els pastissos i altres productes dolços i salats a l'obrador tot d'una. Són els primers a comercialitzar aquest tipus d'aliments a Catalunya, Espanya i fins i tot a França i Alemanya. Realment es necessita un producte així i no existeix. I els que hi ha a nivell industrial utilitzen moltíssims additius, conservants, cosa que nosaltres no en fem servir. Fem un producte com fet a casa. Aquests dies l'obrador funciona a ple rendiment per poder enllestir les mones que els demanen des d'arreu del país. Els pastissos poden ser personalitzats com aquest sàcher. Quan veus un nen de 13 anys que no ha tingut a la vida un pastís perquè té una al·lèrgia a l'ou molt gran i li pots fer aquest pastís, doncs et fa molta il·lusió, no? Amb o sense llet, els pastissers d'aquest establiment de Cardedeu no deixen de banda els clàssics per a les seves mones. Feia més de 30 anys que no es cantaven caramelles a Cardedeu. L'agrupació coral cardedeuenca, que enguany celebra el seu centenari, ha aprofitat el seu aniversari per recuperar dilluns de Pasqua una de les tradicions que s'havien perdut al nostre poble, la cantada de caramelles, cançons populars de Pasqua. Aquest dilluns de Pasqua no ha estat un dilluns de mercat qualsevol. Entre les parades, els cantaires de la coral feien sonar cançons populars catalanes. Home, perquè és l'any del centenari, i aquest any del centenari s'han programat tota una sèrie d'actes i d'activitats, i les caramelles van pensar que no podien faltar, vull dir que la coral i les caramelles van ser una sola cosa al seu començament. La cantada ha començat a l'església i s'han anat desplaçant a diferents places del poble. I l'aigua pels ànecs, que nosaltres no en volem. L'última vegada que es van cantar caramelles a Cardedeu va ser a principis dels 80. Després la tradició es va perdre per falta de cantaires els dies de Setmana Santa. Sí, molts anys, perquè jo hi era, quan es van fer les caramelles els primers anys, però van durar uns 4 o 5 anys fins que la gent se'n va anar a fer vacances de Pasqua. I encara no hi havia low cost. La cantada ha comptat amb tots els elements tradicionals, els ous de Pasqua i el cistellet alçat per recollir donatius. La tradició diu que s'han de destinar a pagar un vermut després de la cantada. L'origen de les caramelles era un, i en l'origen de la coral i els cors de claver durant les caramelles el que es feia era recollir, bàsicament, primer elements per fer un bon berenar i després diners per fer una excursió. De fet, els primers anys que vam cantar caramelles anàvem a algunes cases, que ja havíem avisat, llavors si estaven a dalt del balcó la gent posàvem la cucanya aquesta, el pal amb la cistella, i ens posaven coses, i amb això fèiem un vermut, sí, o un berenar, és igual. Sí, però dic que en el seu origen la gràcia era poder fer una sortida, perquè abans... Els caramellaires feien una sortida i després feien un dinar o un àpat amb tot això. Sant Antoni, grans valles hi ha, per a Sant Maurici, tot el poble.
L'objectiu de la coral ara és no tornar a deixar escapar aquesta tradició i tornar-la a fer cada any. El turisme és un dels sectors que més profit ha tret de les vacances de Setmana Santa. Nosaltres hem visitat un dels sectors de lleure que més èxit té a la nostra comarca, a Sant Antoni Vilamajor. Es diu les instal·lacions d'aire, activitats d'aire lliure. El seu director comercial ens ha fet un balanç de l'ocupació d'aquests dies de festa. Les antigues quadres d'aquesta finca donen la benvinguda als clients que han vingut a passar una estona de lleure a Sant Antoni de Vilamajor. La majoria de la clientela prové de la comarca i el seu entorn, atrets per uns preus baixos i per les ganes de passar-ho bé. Les famílies que han volgut aprofitar els dies de festa per passar-los fora de casa han pogut practicar el tir amb arc o recórrer els circuits d'alçada. En un d'aquests hi ha la tirolina més llarga de la península ibèrica, de 260 metres, d'arbre a arbre natural. Durant aquestes vacances de Setmana Santa, els promotors han vist com augmentaven les visites gràcies també al bon temps. Fa pocs mesos que van arrencar el negoci, però això no els ha impedit omplir les seves instal·lacions per aquestes dates. L'ocupació que hi ha és alta, és bastant alta. De fet, la setmana passada es van posar en marxa els dos grans parcs d'alçada, i bueno, això ha tingut una repercussió potentíssima i estem molt satisfets de la rebuda que està tenint el tema. El restaurant La Parola també s'ha beneficiat de les vacances i ha omplert el seu menjador. L'establiment ofereix productes de proximitat i una cuina d'alt nivell. Canviem de tema i us parlem d'escacs. Les primeres avaluacions ja ho apunten. Introduir escacs durant l'hora de matemàtiques ajuda els alumnes a comprendre-les millor. Això ho fan a l'Escola Les Aigües amb el programa Escacs a l'Escola. La proposta els va arribar de la mà del Departament d'Ensenyament i ja fa 3 anys que l'apliquen. Ara farem un campionat. Mirar, pensar i jugar. Amb aquestes instruccions, els nens i nenes de l'Escola Les Aigües aprenen a jugar escacs i tots els valors que hi ha al darrere d'aquest joc de taula. Mira, pensar i jugar. S'ha d'estar en silenci per deixar concentrar el contrincant. Saludem el company de joc i comença la partida. Fa 3 anys que els alumnes d'aquesta escola dediquen entre 1 i 2 hores a la setmana al projecte Escacs a l'Escola, una iniciativa de la Universitat de Lleida i de Girona i la Federació Catalana d'Escacs. El que fem bàsicament no és jugar escacs només, sinó que és a partir de les tècniques dels escacs millorar amb tècniques d'aprenentatge, amb conceptes matemàtiques, com és l'espai, com és la lògica, i sobretot amb el que és la reflexió abans de l'actuació. És a dir, els nens i nenes amb les activitats, ells pensen les estratègies que han de fer i després les executen, les actuen. Un cop al mes, el professor i federat Josep Serra forma un grup de mestres al centre perquè puguin aplicar els escacs a la classe de matemàtiques. La proposta agrada a mestres i alumnes. Els nens estan motivats i cada vegada hi ha més professors que s'interessen pel curs de formació. Pel que fa als resultats, caldrà esperar, tot i que les primeres avaluacions apunten que el programa és molt positiu per l'aprenentatge de la matèria. És aviat per veure resultats educatius. El que sí que estem veient és veure motivació i veure que hi ha uns aprenentatges cap als escacs. En aquests moments, el programa arriba a les aules de primer, segon i tercer de primària. L'objectiu de l'escola és que tots els alumnes d'educació primària en puguin gaudir. El grup de música eivissenc Projecte Mut va presentar el seu repertori de cançons a la Sala Petita del Tarambana. S'hi van poder escoltar, per exemple, cançons dels seus últims 4 treballs, com per exemple No t'estim. Guitarra, ukelele, energia i vitalitat. Amb aquests ingredients i el single del seu darrer treball, Projecte Mut convidava tothom que hi havia al Tarambana a gaudir del seu concert. Minuts més tard començaven a cuinar el que seria el seu espectacle amb cançons com No donis il·lusions al meu cor, Insomni o A la muntanya, del seu darrer treball, Idó. Idó és una paraula que ve a ser i, com i doncs o llavors, una cosa així, aleshores, més o menys, i convida una reflexió, no? Que quan tu escoltes el disc o alguna de les cançons, pues, la paraula que et quedi d'alguna manera és aquesta pregunta, exclamació, no? Que es pot ballar, et fa pensar.
A banda de presentar el seu darrer disc, Antoni en David també va musicar temes de treballs anteriors com Col·lecció de satèl·lits, Corda i Poal i Poètica. Dissabte, els ibisencs van aconseguir transmetre el seu caràcter proper i omplir el petit tarambana amb gent de totes les edats que van interactuar amb ells durant tota la nit. El grup es caracteritza per convertir poemes, que a priori tenen un ritme tranquil, en cançons que passen pel folk o pel pop. A més, han participat també en grans projectes com la Marató de TV3 i han estat nominats als Premis Enderroc i el disc català de l'any de Ràdio Nacional. Dissabte a la tarda, el Circ Cric va inaugurar el seu 6è festival. La carpa va quedar plena de famílies preparades per gaudir d'una bona estona amb la música d'artistes reconeguts com Albert Pla, Joan Garriga o Quimi Portet, entre d'altres. El festival se celebrarà del 4 d'abril al 19 de juliol i comptarà amb espectacles estrella com el guanyador del Premi Circòlica 2014 a millor espectacle de circ en carpa, Bemoll sostingut. El fet de poder estar doncs, en un entorn així tan especial dona la possibilitat que la gent quan ven aquí tingui una altra, no sé com dir-ho, però et diria la porositat de lectura. I la sensació de venir aquí sempre és una festa pel sol fet de tocar en un lloc tan especial. Perquè... És molt bonic, això és una bombolla on s'atura el temps i... I no deixem Sant Esteve de Pla de Tordera i parlem de la companyia titelles Marduix. La Joana Cruselles i en Jordi Pujol porten gairebé 40 anys fent espectacles de titelles. La seva aventura va començar poc després de la mort de Franco i han rodat per escenaris de Catalunya, Espanya i arreu d'Europa també. De mica en mica, Marduix ha anat forjant una gran companyia de titelles amb nombrosos espectacles a l'esquena. Amb el so i la llum dels petards, Marduix inaugurava el seu taller a Sant Esteve de Palautordera el 3 de desembre de 1990. Després de 25 anys, aquest espai ha vist néixer nombrosos espectacles de titelles, alguns com el Don Lluïso i el Mariner de Sant Pau, amb un llarg recorregut. Però el taller va donar una seu al projecte que la Joana Cruselles i en Jordi Pujol feia temps que portaven entre mans. Marduix va néixer el 1976, pocs mesos després de la mort de Franco. La dictadura havia enterrat la cultura al nostre país, però la mort del general va donar un gir de 180 graus a la situació. Tot va esclatar, però és que no era tot, era tothom. Eren els ajuntaments, es reivindicaven escoles, carrers, places públiques, lavabos, biblioteques, centres culturals, tot això passava. El Franco va morir el novembre i nosaltres el primer espectacle el vam fer a finals de març, però vam començar a preparar-ho tot al gener, per dir-ho d'alguna manera. No? Vull dir que va ser com pum, allò s'acaba i flor, i s'obren les portes i finestres, i entra tota la claror i tot el sol del món. Van treure la pols a la cultura tradicional catalana i d'aquesta manera van contribuir a fer-la popular. La literatura del nostre país també va passar per les escenes dels titelles de Marduix, el Canigó de mossèn Cinto Verdaguer, Tirant-lo blanc de Joanot Martorell o Primera història d'Ester de Salvador Espriu. La cosa tradicional, les coses que en aquell moment estaven malmeses, veníem d'una època molt bèstia, políticament, etc. I vam començar a furgar amb les coses d'arrel tradicional, diguem-ne. I aquí vam furgar i vam començar el que són doncs, faules, contes, cançons, dites, etc. I d'aquí va començar, i ens en vam adonar d'una cosa que és important per tot el món, que és que d'allà on ets hi ha unes arrels, hi ha unes coses que són ancestrals i que són molt antigues i que val la pena simplement fer-los esment. I aquí doncs, van començar a sortir els primers espectacles.
Marduix també va representar les obres del pintor Joan Miró i la pintura en directe de Joan Minguell. Els darrers espectacles es basen en la poesia de Joana Raspall o de Miquel Martí i Pol. De les mans de la Joana neixen els titelles que pugen als escenaris. En Jordi s'encarrega d'idear les escenes i els guions. Per exemple, el Canigó, que és una cosa que passa l'any 1000, em vaig empapar de romànic i mirar llibres i llibres i llibres, i tots els titelles i tot el material té un aire romànic. El Tirant lo Blanc és més tardà, més cap al gòtic. Doncs les robes eren sedes, eren princeses i lluentons i així. Com que cada cosa busco la manera d'adaptar-ho en el moment històric en què nosaltres creiem que o que realment passa o que nosaltres ho situem en un moment. I llavors tot té un aire. Sí, quan fèiem un espectacle de qui sigui del Verdaguer, anaves a veure la gent que s'estimava el Verdaguer. I deia, escolta, vull fer això d'aquesta manera, què et sembla? I et donaven més pistes, o com fèiem, vam fer l'Espriu també. I després, gent com ara, amb comedians que hem fet moltíssimes coses junts, com el Jaume Arnella, que hem fet moltíssimes coses junts, amb el Pau Riba ens hem tornat a veure, amb quantitat de gent que ens ha ajudat, i nosaltres us hem ajudat amb ells. Vull dir que hi ha hagut... La Joana i jo no hem estat sols. Jo diria que gairebé mai, diguem-ne. Sempre hem estat al costat d'algú que ens ha donat pistes sobre allò que volíem fer, perquè nosaltres no en sabíem prou. Aviat farà 40 anys que donen vida a personetes de cartró i guix i que deixen una empremta per on despleguen la taula que sosté les seves històries. Han recorregut part del territori català, espanyol i també s'han deixat veure en diferents països europeus. En aquest moment, sincerament, agafem les coses amb molta més calma. No tenim cap pressa ni cap... No ens apreta res, en aquest sentit. I ens apreta la cosa nostra, íntima, més creativa, fem coses... A vegades fem coses perquè sí, diguem, no? I hem fet, doncs, espectacles sense cobrar diners, hem fet coses que ens han interessat, que ens han seduït, i on hi podem posar, diguem-ne, el nostre... el que hem après, sí. I estem molt tranquils i em sembla, no, Joana? Som... Molt feliços. Sí, Déu-n'hi-do. I com que n'hem passat de tots colors, per això, no us penseu que això sigui... tot camí de roses, el cabell, fantàstic, i les titelles i la furgoneta, s'ha passat de totes, de tots els colors, com tothom. Però ara, en aquest moment, és un moment molt, molt dolç. Molt dolç, molt tranquil, i ens ho passem bé. No saben qui prendrà el relleu del seu projecte, però tampoc els sap greu que Marduix no tingui continuïtat. Asseguren que les coses comencen i s'acaben, i el més important, diuen, el pòsit ja està fet. I no deixem els escenaris, perquè fa 3 setmanes la companyia de teatre, Si fa no fa teatre, va inaugurar Glups, un musical que de Goll de Gom no feia des del 1983. Hem recollit aquelles imatges i hem parlat amb la directora de Si fa no fa teatre i també amb una de les actrius de l'obra. Si fa no fa teatre és una companyia de teatre aficionat que va néixer, crec que va ser l'any 2006, i des d'aleshores vam començar amb un curs d'un any i mig, si no recordo, de formació teatral amb Pere Ferran, i llavors hem anat fent diversos projectes, diferents obres. I amb Glups va ser una obra que em va marcar molt quan era jove. Vaig començar amb Glups a endinsar-me en el món teatral, a estudiar coses de teatre, etc., perquè em va frapar, em va encantar. Em va al·lucinar. Restes de la nit, professionals del fracàs. Han perdut l'últim tren, ja no volen viatjar. Les escenes que es fan, a part de ser independents, ser fragments, etc., són molt bones, perquè és una extracció de vinyetes de còmics del Gerard Lossier, i de Goll de Gom va fer per mi una meravella. Va fer una meravella. I aleshores les músiques que va composar, les cançons que va compondre en Joan Vives, la veritat és que són precioses, estan super ben travades, són rodonetes. I això que jo tenia el meu respecte, perquè pensava, hòstia, això és una mica...
ho tinc molt al cap, però pot estar bastant antiquat, no? I no. Jo crec que tu més aviat deus saber de Suïssa, eh? Que és allà on heu portat els quartos que ens heu fotut amb les preferents. Mira, no ens emprenyeu, que us tanquem la barraca, o fotem al carrer i a passar gana, eh? A grups hi ha aquest punt de connexió de dir-nos... Ei, que tots som uns mísers humans. Tots fem el que podem, sobreviure, anar tirant. Però a ningú no li importa qui ets ni què fas. I esclar, quin remei, jo he d'anar fent clubs, mossegar-me els llavis i apretar els punys i empassar-m'ho tot. Clubs, clubs. Gloops és un caramelet pels actors i és un caramelet per nosaltres i també una dificultat el fet de cantar, ballar i interpretar. I tots, tot i que els homes, diguem-ne, són els que porten el pes de l'obra, fem diversos personatges. O sigui, no és que facis un personatge, sinó que fas diversos. Aleshores, doncs, bueno, una mica cada personatge l'hem treballat així, no? Des de la memorització del text, a la creació del personatge, que fas com una biografia del personatge, crees una vida del personatge que la gent no ho veu, però que a tu et serveix per imaginar com és aquest personatge, quina era la seva vida, quins pares tenia, en què treballa, si té germans, està casat, com vesteix, de quin color de cabell té, com camina, com respira, bueno, totes aquestes coses que és crear un personatge. Aleshores, sí que és veritat que hi ha molta feina a fer a casa. L'escenografia, hem tingut el gran privilegi, no ho hem parat de dir-ho, perquè ens estaríem eternament agraint l'ajut i la dedicació dels castells. Els castells se'ns han ajudat, bé, primer per una banda, quan jo em vaig apropant al Josep per demanar-li, primer ja em van oferir que si volíem podíem utilitzar el cartell que justament ells van fer el 1983 com una de les propostes que oferien a Dagoll de Gom. O sigui, poder ballar bé és una mica com el text. T'has d'aprendre tan bé la coreografia que te la puguis oblidar, igual que el text, per poder interpretar. Vull dir que és un repte, però ens ho passem molt bé. I sobretot, copiat, ja ho saben vostès, d'una gran, gran companyia, Dagoll de Gom. Moltes gràcies. Han recuperat alguna altra obra, però Igloops, ostres, jo no ho entenc, és una obra molt bona. I el que sí que pensava, doncs, precisament això és un motiu per tornar a recuperar-la, perquè no s'ha recuperat i perquè crec que és tan bona que cal conèixer-la. Qui no la coneix, doncs és això, és un clàssic del teatre català i del principi del gènere musical aquí. Ja podeu anar a dormir, això s'ha acabat. I les nostres historietes s'han esfumat. Pel preu de les entrades ja hem fet prou jorrades. Aquesta nit ja som rics. Adéu i bona nit, apa, adéu i bona nit. Que estem cansats, suats, faldats, pirats, fotuts, cruixits. La setmana passada hi va haver de nou una altra conferència a l'Aula de Cultura. En aquest cas, el convidat va ser Antoni Vall, un reconegut crític de cinema que va analitzar l'actual situació d'aquest art al nostre país. En aquesta nova edició de l'Aula de Cultura ens va visitar Antoni Vall Carsunque, professor del Departament de Mitjans de Comunicació i Cultura de la UAB. Ens va parlar sobre els hàbits de consum que tenim i de la relació dels espectadors amb el cinema. La xerrada va basar-se en respondre a una sèrie de reflexions sobre el cinema interactuant amb el públic assistent. Una de les qüestions, el tancament de les sales de cinema al nostre país. El que passa que, clar, el cinema com a espectacle, com a art, seguirà. Tot sembla indicar que seguirà, no? Per tant, el cinema s'ha de seguir consumint. El que passa que el que està en qüestió són les sales de cinema. I les sales de cinema s'ha d'aconseguir perquè segueixin existint, doncs que hi hagi una revalorització del fet d'anar al cinema, no? És conegut que el 21% d'IVA cultural és un dels factors que afecten negativament el consum de les propostes culturals. I el professor ens va donar la seva opinió.
cultura val diners, o sigui que té un preu. Per tant, i això és el que s'ha vengut perdent, no? I només falten, diguéssim, només falta que la cultura hi hagi més càrrega impositiva a sobre perquè acabar de desencoratjar la gent. Per acabar, el crític de cinema va parlar sobre les noves formes de consum que ofereixen portals webs coneguts com Video On Demand, és a dir, pagar pel visionat des de casa. Des del seu punt de vista, una bona alternativa al visionat il·legal, que no perjudica ni treu valor al producte cultural. Aquest dissabte, al Parc Natural del Montseny s'hi disputarà la Ultra Montseny, una cursa de gairebé 89 quilòmetres i 9.200 metres de desnivell acumulat. La prova computarà el Campionat de Copa d'Espanya d'Ultres de la Federació Espanyola d'Esports de Muntanya i Escalada. Fa 3 anys que hi anaven al darrere i enguany ho han fet possible. La Ultra Montseny ja és una realitat. El recorregut de gairebé 89 quilòmetres fa la volta sencera al massís de nord a sud. La prova arrenca i acaba a Sant Esteve de Palautordera i els corredors es trobaran amb vistes com aquestes quan passin pel pantà de Vallmanya, pocs metres després d'haver donat el tret de sortida. Per la seva extensió, la Ultra aglutina diferents entitats del territori. Cada entitat s'encarrega de portar a la seva zona, perquè són els que millor coneixen el territori, els que millor saben quin camí és preferible passar, si per aquest o per l'altre. Les inscripcions es tanquen als 400 corredors, tots ells vinguts d'arreu de la península, perquè és una de les 3 curses que compten per la Copa d'Espanya d'Ultra de la Federació Espanyola. La Ultra pren part del recorregut de la Sitja del Llop i de la Marató del Montseny, però l'objectiu és anar més enllà dels cims més concorreguts del parc. El Montseny tothom el coneix, tothom coneix el Turó, tothom coneix les Agudes, el Matagalls. Llavors, una miqueta la idea és descomprimir una miqueta aquestes zones i donar a conèixer, doncs, els pobles, no? Que tenim pobles molt macos en el massís i que la gent pugui fer, doncs, una volta en diversos dies fent el recorregut de la Ultra. L'any que ve es vol ampliar la distància fent passar el circuit per poblacions com Arbúcies i Riells, incloent així la zona de Girona del Parc Natural del Montseny a la cursa. Abans d'acabar aquesta edició de l'informatiu, fem un cop d'ull a les notícies més destacades d'aquest dijous 9 d'abril. Ucloqueti denuncia el regidor del Partit Popular Jaume Gelada per injúries i calúmnies. Els fets es remunten a unes declaracions del Popular a un canal de televisió en què va afirmar que Ucloqueti havia estat condemnat per actes vandàlics. Cardedeu torna a cantar caramelles 30 anys després d'abandonar la tradició. L'ha recuperat aquest dilluns de Pasqua l'agrupació coral cardedeuenca per celebrar el seu centenari i l'objectiu és que se segueixin cantant els propers anys. No es cantaven caramelles des de principis dels anys 80. Repassem els 40 anys de la companyia de titelles Marduix de Sant Esteve de Palautordera. Recordem amb imatges de Ràdio Televisió Cardedeu la inauguració del seu taller i veurem quin futur els espera a aquests artesans del teatre. El Montseny serà l'escenari aquest cap de setmana d'una nova cursa de muntanya, l'Ultra Montseny. La prova té l'objectiu de descobrir nous escenaris de la muntanya, com ara l'embassament de Vallmanya. Ara sí, nosaltres posem el punt i final a l'informatiu d'avui. Us deixem amb el programa Batalletes, que parla sobre la Serreta. Bona nit. Bona nit.